Les piscines municipals de Tordera ja estan preparades per la reobertura a partir d'aquest mes de juny i principis de juliol. Aquest passat dimecres 23 de juny va obrir la piscina del centre i l'1 de juliol les piscines municipals de Mas Mora i Les Ferreres també obriran les seves portes amb la normativa i protocol de seguretat necessàries. És obligatori accedir als recintes amb mascareta i mantenir les distàncies de seguretat. Enguany, no com l'any passat, no es tancaran les piscines durant el migdia i en tot moment es seguirà la normativa que vagi dictaminant el Procicat. L'aforament estarà controlat i limitat per poder mantenir totes les distàncies de seguretat. Els horaris seran de 10 del matí a 7 de la tarda en el cas de la piscina de Tordera Centre i de 11 del matí a 7 de la tarda en el cas de Mas Mora i Les Ferreres.